L'itinerari de Darnius és important perquè s'hi representen els ambients mediterranis i, per tant, estem obtenint dades de les papallones típiques d'aquests ambients i de quins factors ambientals els afecten. També, a nivell europeu, és important perquè són els ambients que tenen més diversitat, més quantitat de papallones i, per tant, estem tenint dades de moltes papallones a nivell europeu. I també un factor que darrerament és molt comú, molt freqüent, és el de l'extrema sequera, i amb sèries llargues d'anys podem veure com afecten els períodes d'extrema sequera a les papallones i també de retruc als altres insectes. L'espècie més representativa seria la papallona de l'Arboç, la Charaxes chasius, i és una papallona que, com a larva, s'alimenta exclusivament de l'Arboç, aquí a Catalunya, per tant només es troba en aquests ambients. És interessant perquè és bastant gran, jo diria que és l'espècie diürna més gran, i una altra cosa molt interessant és que no s'alimenta de nèctar de les flors, com altres espècies, sinó que s'alimenta sobretot de sucs de fruita madura, per exemple figues, rims, etc. I també aquí a Darnius es dona molt que s'alimenta d'excrements d'animals. També s'ha documentat casos en què s'alimentava de sang, de cadàvers, etc. A nivell personal, a mi el que m'aporta és que estic fent una activitat que m'agrada, que és l'observació de la fauna, això en primer lloc, i després també que les dades que jo obtinc no me'ls quedo jo, sinó que hi ha algú que els recull, els tracta, els compara amb 64 estacions més, i també aquestes dades de Catalunya es comparen amb altres dades que obté gent d'altres països i s'obtenen moltes conclusions a nivell europeu i a nivell de Catalunya.